Mi taller va ser una sorpresa i un despertar tremendo, perquè jo no ho sabia ni havia tingut mai contacte en el teatro, agradant-me com m'agrada sempre el teatro. Y entonces, pues, me va posar en tensió. No dic que me va excitar, perquè no és una paraula pròpia, però me va posar tremendo, perquè arribé a casa i dic, ara no entre a casa perquè m'excite i no m'adormiré. Entonces vaig a caminar i vaig recórrer tota l'avenida de General Urrutia i quan vaig tornar, pues, encara no estava tranquil i vaig tornar a repetir. Vaig a caminar 2 vegades tota l'avinguda Ixa per a poder estar tranquil·litzat i ficar-me en el llit. Jo som el mateix i contrastem. Sí. Què te pareix? Perquè allí enmig estarà Vicent. Vicent, aleshores serà el xicotet, el mitjà i l'adult i el més gran, el major. Sí, Les 3 generacions. de la vida. Exacte. Bueno, doncs això és un poc la idea, no sé si ho farem... Tu ho faràs bé segur. I jo també, si estic amb tu, jo també, saps? El teatre sempre m'ha agradat, però té una projecció, és vida, és vital i és cultura i és molt important.